Amics i amigues de Salut Mental Catalunya, agrair-vos tota la feina que porteu a terme com a entitat sòcia de la taula del tercer sector social. És una sort comptar amb la vostra expertesa com a membres de la Junta Directiva. Estimat Xavier Trabal, ja saps com apreciem el teu saber fer i la teva visió a l'hora d'afrontar els reptes que tenim com a sector, que no són pocs i que són difícils. Però en tu i en la Federació sempre hem trobat el suport necessari, ja sigui per la defensa dels drets socials o per l'enfortiment del sector, com esteu fent com a responsables a la Junta d'Enfort Social, el projecte d'innovació digital en l'àmbit social. Benvinguda, Mercè, com a nova presidenta de Salut Mental Catalunya, i un agraïment a les dues presidències que m'heu acompanyat en els 2 mandats que porto a la taula. Gràcies, Enriqueta, i gràcies, Israel. Molta força i seguim treballant juntes per empoderar les persones. Companys i companyes de Salut Mental Catalunya, us volia dir que us he considerat sempre imprescindibles per poder avançar en el model de salut mental comunitària del nostre país. Hem estat molt a prop des de fa anys, compartint lluites, compartint valors, i ara sabem que hem de continuar avançant en un model assistencial integrat basat en drets. Una forta abraçada a l'Enriqueta, a l'Israel, al Xavier, a la Marta i molta sort per la nova presidenta, la Mercè. Confio en que continuarem lluitant plegats. Endavant! Agrair que m'hagueu invitat a estar aquí amb aquesta arte al vostre costat. També agrair molt a tots els presidents que han estat a la Federació, a l'Israel, l'Enriqueta, els últims que hem tingut, que han fet una bona feina, i desitjar-li a la Mercè que tingui un treball fort i que treballi ben acompanyada. A veure, el meu pensar sempre ha estat el mateix. Ojalà la Federació no hi fos, ojalà no hi hagués les entitats que la composem, voldria dir que tot funciona perfecte. Però no és el cas. Hi hem de ser, ho hem de treballar, hem d'anar tots junts amb una pinya i, a més, jo crec que la feina que s'està fent és molt important i estem defensant molt bé els interessos de les persones tan afectades com els familiars que composem aquestes entitats i que tenim moltes ganes de tirar endavant projectes i hem de ser incisius per demanar-los i que, sobretot, l'administració ens ho entengui i ens ho aprovi. Moltes gràcies a tots. Bé, els comiats sempre són tristos, no? I la veritat és que amb l'Enriqueta vam connectar de manera molt especial, per tant vull agrair moltíssim el teu suport i l'ajuda que ens has prestat. Ha sigut una etapa que hem caminat junts i en la qual m'he sentit molt agraït i parlo en nom de l'Associació de Salut Mental Tosquelles, de Reus. Donar la benvinguda a la Mercè Torrentaller i desitjo moltíssima sort, molta feina per fer. Saps que el moviment associatiu és important en salut mental i respecte a l'Israel, dir que sí que el vaig conèixer, però d'una manera ben llunyana, en la qual estava tan involucrat amb el tema de l'associació. Però que considero que les persones que assumiu aquest repte de tirar endavant un projecte com aquest heu de disposar molt de temps i, per tant, només són paraules d'agraïment. Moltes gràcies i endavant, Mercè, que molta sort i a tu, Enriqueta, una superabraçada. Saps que tenim pendent una trobada a Reus. Como presidenta de Salud Mental de la Federación Salud Mental Castilla y León y también como mujer con experiencia propia y compañera y amiga de Mercè Torrentaller, este vídeo es para felicitarla y darle la enhorabuena por el nuevo cargo que ostenta. Es especialmente importante para el movimiento asociativo que personas con experiencia propia participemos en la toma de decisiones y especialmente las mujeres. Creo que estamos en el camino correcto y que tenemos que seguir con esta línea y crear redes entre nosotros, desde
en este caso desde Castilla y León hasta Cataluña o desde Cataluña hasta Castilla y León, para seguir con nuestro camino y nuestro trabajo. Enhorabuena y muchas gracias. El treball conjunt entre el món associatiu, els professionals de la salut i les administracions és imprescindible per la defensa dels drets de les persones amb problemes de salut mental i els de les seves famílies i aconseguir una societat més inclusiva, en definitiva una societat més justa. I això és el que fa des de fa gairebé 30 anys Salut Mental Catalunya, defensar els drets de les persones, defensar el dret a una atenció sanitària més digna. Aquí ens queda camí per recórrer, ho reconec, però no només el dret a l'atenció sanitària, sinó també altres drets que són fonamentals per poder viure una vida digna, plena i lliure. Moltes gràcies per tota la feina que heu fet, la que feu i la que fareu. Salut, sort i encerts. Ho avuto l'onore di essere invitato al vostro convegno Activat alla chiusura di questa bellissima iniziativa che ha visto la partecipazione e l'attivazione di persone con esperienza, cittadini, familiari, alla costruzione di politiche per la salute mentale, con il fondamentale scopo della partecipazione e della empowerment. Quindi credo che questo sarà il vostro lavoro che andrà avanti e quindi io faccio i miei migliori auguri sia al presidente uscenti Enriqueta Vidal e Israel Morinero e alla nuova presidentessa Mercè Torrentallé. Tanti saluti dall'Italia. Les persones que convivim amb un diagnòstic de salut mental estaríem apartades de la societat, encerrades a les nostres cases i institucions, sobremedicades, coaccionades, maltratades, amb ingressos involuntaris, contencions químiques i mecàniques. Però les nostres vides i de les nostres familiares es va canviar a croar-nos amb Salut Mental Catalunya. Projectes com els psicoeducatius, el Pròsper, els grupos GAM i moltes altres, a partir de la nostra participació, nos hemos empoderat i nos hemos sentido escoltades i acompanyats. Finalment, somos protagonistes de la nostra vida. En el nostre camí seguim trobant pedres, però ja no estem sols.